Barna Centre atorga els guardons Rosa de Plata com a reconeixement a la feina que fan els comerciants del centre de la ciutat i també per incentivar la renovació de les botigues d'aquest eix comercial. Com a novetat, a partir d'aquesta edició, cada modalitat ha tingut dos premiats. Una reforma d'un emprenedor local amb els seus mitjans o d'una grandíssima multinacional com el grup Inditex número 1 del món, doncs clar, veiem que era molt difícil la comparació, no? Llavors el que hem dit és un premi per l'emprenedor o per el petit empresari i un premi per la gran empresa. Els Rosa de Plata, emprenedors locals, van recaure a la farmàcia del Palau com a millor remodelació i a la xocolateria Drac de Sant Jordi com a millor iniciativa empresarial. Amb molta alegria i amb molta satisfacció i estem molt contents i esperem que puguem, doncs, estar molts anys. És un reconeixement a l'esforç que fa el teixit empresarial català, que és, acostumem a ser petit, i per tant una reforma d'aquest tipus es fa amb molta il·lusió i amb molt d'esforç. Quan a les empreses, la Rosa de Plata, la millor remodelació, va ser per a Pull&Bear i Disney Store de Portal de l'Àngel va aconseguir el de nova implantació. Estamos muy agradecidos a Barna Center, porque de alguna forma es el reconocimiento a todo el trabajo de estos años de búsqueda de un local con las características adecuadas. La Junta Directiva de Barna Centre atorga cada any guardons a més dels premis que decideix el jurat. En aquesta ocasió s'ha entregat un Rosa de Plata a Pasqual Maragall per la seva trajectòria política i personal i pel seu compromís amb el teixit comercial. L'altre guardó ha estat per a Barcelona Televisió, a qui se li va reconèixer l'esforç a la tasca d'informació realitzada a la ciutat en general i al gòtic en particular.